Jo em dedico a fer notícies ara mateix, treballo els informatius. Què passava? Que explicar un tema tan complex com és la crisi climàtica en vídeos d'un minut i mig que surten al Telenotícies, i que a més jo sempre m'imagino la gent allò fent les mongetes per sopar mentre mira el Telenotícies o per dinar, i després de la meva notícia que t'explica que a la Mediterrània arribarem a 5,6 graus a final de segle, per exemple, no?, d'escalfament, o que ens venen conseqüències dramàtiques com moltes més sequeres, més continuades, era molt complicat. Després d'aquesta notícia la gent veu una altra notícia d'uns polítics o qualsevol altra cosa, no? Li venia el gran tsunami i després una altra cosa. I vaig pensar que un llibre era la manera que la gent pogués, de manera molt íntima, perquè llegir un llibre al final és una acció molt íntima, llegir-lo, reflexionar-hi, buscar, rebuscar, és allò que podem tocar, que podem subratllar, que tu pots fer teu, tu pots anar a buscar aquella referència del punt de pàgina i ampliar la informació, és molt més reflexiu. I és que la crisi climàtica per mi és massa complicada per explicar-la només amb una notícia, molt complicada. I es corre el risc fent això que l'espectador, el lector, la societat en general s'allunyi d'allò, del problema, perquè la consideri massa dramàtica, o que està molt lluny, o que està molt lluny en el temps i en l'espai. Per mi aquest llibre era la manera d'arribar a tothom, de divulgar un problema que quan més gent conegui, més podrem lluitar tots per combatre.